El 3 d'octubre de 2025 es presenta a Sant Joan de Déu el conte il·lustrat Regals de llum. En ell s'explica una teràpia per una distròfia hereditària de retina, la maurosi congènita de Leber. Doncs des de Retina Catalunya tenim l'oportunitat de parlar amb el doctor Jaume Català, oftalmòleg, vinculat a Bellvitge i a Sant Joan de Déu, i ho fem per parlar del llibre Regals de llum, que s'acaba de presentar. Ens pot valorar una mica aquest llibre? Home, és un llibre que me fa especial il·lusió per diverses coses, no? Una primera és perquè és una continuació de Records de llum, que era un llibre que era molt maco perquè explicava d'una manera que ho poguessin entendre les famílies i els nens com es desenvolupa la retinosi pigmentària, però es quedava molt coix perquè en aquell moment no teníem cap tractament curatiu, no? Llavors, Regals de llum el que ens explica és l'experiència del primer grup de pacients en els quals els hem pogut oferir un tractament que paren l'evolució de la malaltia i els donen una lleu millora, no? I això dona una finestra d'esperança a tots els efectes que en algun moment, ojalà els hi puguem oferir aquest tipus de tractaments. Parlant d'esperances, quina és la situació actual a l'octubre de 2025 en relació a les distròfies hereditàries de retina? Sempre que parlem d'aquest tema, la investigació va més lenta del que volem, no? Però ara mateix hi ha més de 40 assajos clínics que estan reclutant pacients per diferents malalties de diferents llocs del món associades a retinosi pigmentària i altres distròfies de retina, no? I això és més que mai hi ha hagut a la història. Tot això, clar, ha d'arribar a bon port, ha d'arribar a que tinguem bons resultats i que ho puguem estendre a més gent, no? Però jo crec que estem en un moment en què l'esperança està més viva que mai. Doncs moltes gràcies, doctor Jaume Català, per aquesta estona amb Retina Catalunya. Gràcies a vosaltres. Només una última pregunta. Hi haurà més contes? Això depèn molt de la Marta, però bueno, ara just n'estem a punt de treure un sobre malaltia d'Usher, perquè això és un tema que ens havien demanat molt, perquè clar, és com un doble cop per les famílies i pels pacients, perquè són nens que ja neixen amb sordesa o que tenen sordesa molt precoç, i un cop tenen assumit el tema de la sordesa, assumir el cop del desenvolupament de retinosi pigmentària és un tema que les famílies ho portaven molt malament, no? I ho porten malament, i van pensar que potser un conte podria ajudar a entomar aquesta notícia que és dolenta, no? I properament aquest sortirà endavant també. Doncs moltes gràcies, i ja sabeu, les persones amb distròfies hereditàries de retina, estigueu a l'aguait, que passaran coses.